pel retard, hem hagut d'anar a buscar el Joan, que els accessos estan una mica complicats. Com cada mes ens trobem aquí des del mes d'octubre que van empresonar els Jordis, i ja són 10 mesos, i durant aquests 10 mesos ens hem trobat a la plaça avui, com feien el concert que després tots anireu a veure del grup de Joan del Refugi a les 10 a la plaça. Ens van demanar si ho podíem fer aquí, i avui ho fem aquí a l'Església Vella. Llegiré el manifest que es prepara cada mes pels presos, i després el Joan us explicarà el que li sembli. Ja en són 10. 10 mesos que sortim al carrer demanant l'alliberament dels hostatges polítics, de les preses i els presos, de les exiliades i els exiliats, de les investigades i els investigats, de les encausades i els encausats, així com, indirectament, dels seus fills i les seves filles, i de les seves famílies, perquè ells també són hostatges del govern espanyol, en impedir-los de tenir al costat les persones que estimen. Els han traslladat a presons catalanes, però que no ens enganyin. Això ho havien de fer per llei, i durant aquests 10 mesos ni han complert la llei ni han respectat els drets humans. 10 mesos durant els quals han fet totes les reivindicacions possibles, això sí, totes sense violència, pacíficament. I com ens trobem? Quina resposta ens donen? Doncs ens responen amb violència i amb atacs. I aquí no passa res. No hi ha cap jutge que condemni a ningú. Tot i haver-hi proves, res de res. Es pot pensar que els que activament malden per mantenir-nos sota la dependència d'Espanya poden actuar amb total impunitat. I és cert, poden agredir violentament a gent pacífica per portar el llaç groc. Poden treure els llaços de nit, amb comandos paramilitars perfectament organitzats. Poden tirar bales de goma, assaltar locals, jugar amb la seguretat de les persones i irrompent en una plaça pública amb un cotxe. I no passa res. Ningú no els condemna, ningú no els fa declarar enlloc. En canvi, els independentistes estan citats per qualsevol cosa, encara que no estigui contemplada en el Codi Penal. És igual, ja ho arreglaran per inculpar-los. Són detinguts per expressar lliurement el que pensen i sotmesos a atacs feixistes. Demà farà un any dels atemptats, millor dit, dels assassinats que el Congreso de los Diputados s'ha negat a investigar, de Barcelona i Cambrils, atemptats que van condemnar enèrgicament i que seguim condemnant. Vam lluar, però, la intervenció dels Mossos d'Esquadra, una intervenció exemplar i valorada a Europa, a tot el món, menys a l'estat espanyol. Això també és, en certa manera, un atac i un menyspreu a Catalunya. El cap dels Mossos, a partir d'aquell moment, va estar en el punt de mira fins que el van apartar, però, en canvi, els policies i la Guàrdia Civil que van actuar l'1 d'octubre i que estan actuant encara són homenatjats. El que demà vindrà a fer el Borbó a Barcelona no tindrà cap sentit si abans no condemna l'actuació de la policia i la Guàrdia Civil del passat 1 d'octubre. Davant aquesta impunitat, nosaltres diem prou. Nosaltres diem que no ens aturarà res ni ningú. Aconseguirem la llibertat dels hostatges i defensarem el mandat de l'1 d'octubre, perquè això és el que vol el poble de Catalunya. Aquestes últimes setmanes els partits estan donant un espectacle molt trist de desunió, retrets i desavinences entre ells públicament. Esperem i desitgem que facin una bona purga en els seus respectius partits, que escoltin més el poble, un poble que no els ha deixat de donar suport fins ara, i que plantin cara a la constant repressió, que treballin units per la República i que ens demostrin que estan al nostre costat. Resumint, que facin allò que els vam encarregar. Nosaltres els diem alt i clar que es posin les piles, que ja en tenim prou d'enganys, que només falta que els nostres polítics, que són els que han de fer, els que els van carregar el poble, no ho facin, que no treballin en aquesta línia. A ells també els diem prou. Prou de no posar-se d'acord i prou d'anar per lliure. Volem que estiguin davant el Consell de la República. Volem confeccionar el full de ruta que aquest Consell ha de marcar per l'assoliment de la República. Volem fer un seguiment d'aquest Consell de la República, el qual ha d'estar format per partits polítics i per les entitats independentistes. Només quan tinguem plenament la República serem capaços d'alliberar els hostatges polítics. Treballem en aquesta línia. Hem d'implementar urgentment la República. La República que ens conduirà a un món millor i més just. En definitiva, que ens farà lliures a tots. Joan. Hola, bona tarda, bon vespre, com esteu? Jo tinc el cap en un altre lloc ara, perquè m'he perdut, perquè et sort que m'ha vingut a salvar allà baix, no sé on collons era, si no, no haguera arribat ni a cantar, com aquell que diu. Bé, jo només Antoni em va dir, podies vindre a dir unes paraules, i jo li vaig dir, home, jo no soc polític, ni soc cantant ni bateria, però bé,
només esperonar-vos a continuar fent aquest tipus de concentracions. Aquí ho feu cada mes, no? No fa gaire vaig estar cantant dues o tres cançons a Valls, també, que cada dissabte al matí fan una concentració pels presos, i tants i tants i tants i tants pobles que fan aquestes petites concentracions que entre tot és com una taca d'oli i que va fent una gran concentració. Hem de ser perseverants perquè ens volen cansats, ens volen dividits, ara ho deies en aquest manifest, no? Fan el possible perquè ens barallem entre naltros, i són tàctiques que l'Estat sap utilitzar amb molta intel·ligència, però hem de ser més llestos que ells. No ens hem de dividir, hem de perseverar i hem de lluitar i ser-hi cada dia, en la mesura de que pugui cada un, manifestació, concentracions, anar a donar suport als presos i no perdre de vista que l'objectiu que tenim al davant, que la república que volem construir, és una república per tothom, una república on hi caben fins i tot la gent que va arrencar llaços, on hi caben fins i tot els que no la volen, on hi caben els monàrquics i els republicans. Quan se'n donin compte que aquesta república també és per ells i que segurament viurien en millor qualitat de vida, perquè l'última hora que ens ha portat aquí és comprovar els dèficits que tenim com a país, com a societat. No ens ha portat aquí un patriotisme d'aquests a l'americana, no? De bandera, ni tan sols el patriotisme cultural, no? Jo sóc independentista perquè m'hi va portar la cultura, m'hi va portar la cançó, m'hi va portar, i però cada un ha arribat en aquest moviment de diferents maneres, no? Alguns per la cosa econòmica, per la cosa social, però l'important és que anem sumant i que ens en donem compte que la república que volem construir ha de ser per tothom, si no, no té cap sentit. 10 anys enrere, o 20 anys enrere, quan anàvem al Fossar de les Moreres i a la tarda de la manifestació, érem, els anys que n'hi havia més érem 14 o 15 mil. No? Això no hagués anat, no. Si ha anat a més, no és, ells tenen dues obsessions, no? Que si això ha anat a més és per l'escola i per la televisió, o sigui, ens tracten de tontos, no? Com si no tinguéssim criteri. A TV3 els hi ha menjat el coco, els hi ha menjat el coco, els ha fet independentistes, i l'escola adoctrina i ha fet, doncs, un munt de cadells independentistes que quan s'han fet grans no se'n donen compte que si hem arribat a aquest punt és perquè hi ha uns dèficits de país, perquè s'estan fent trens d'aquí cap allà, trens com els alemanys primer fan la indústria, després posen la via. Ells primer fan la via a llocs on no hi ha indústria. Han fet una xarxa de trens d'alta velocitat i d'infraestructures superpotents per tot l'Estat en llocs on estan vaja, que no les fan servir. Dèficit fiscal any rere any, quan aquí hi ha mancances en hospitals, en altres comunitats hi ha quiròfans parats. Per què? Perquè n'hi ha malalts, perquè està sobredimensionat tot. En canvi aquí, per anar a Joan 23 per operar d'un menisc, millor et mores i bueno, deixes el menisc allà damunt de la taula, abans d'enterrar, diu, i bueno, ja l'operareu sol, jo me'n vaig cap al cementiri, no? És el que ens ha portat aquí és unes mancances com a país, a part del dèficit històric de que som una nació i una nació té dret a decidir, això diguéssim, no ho discuteix ningú, no? Però diguéssim que l'independentisme modern neix del dia a dia, o sigui, de la gent que veu que les seves mancances, que l'escola, que la fàbrica, que tot arreu, que aquest país necessita coses. Si Espanya hagués sigut intel·ligent, o més intel·ligent, els polítics, no Espanya, Espanya és un... Vull dir, prefereixo la gent que ha dirigit aquesta casta de 5.000 famílies que es van passant de ministeri en ministeri, que un és militar, l'altre treballa al ministeri, l'altre és ministre, no sé què. Si aquesta gent haguessin tingut una visió d'estat més intel·ligent, avui els catalans estaríem orgullosos, o la majoria de catalans estaríem orgullosos de ser espanyols, segur. Després del 1714, aquí hi ha una davallada terrible, però els catalans obren la persiana, això ho heu sentit a dir, no? Després, amb el temps, se'n donen compte que aquest estat, a part de sotmetre'ls, no els ofereix coses per continuar endavant. I així el 19 neix el catalanisme modern, que avui en dia s'ha transformat en independentista. Si l'estat s'hagués donat compte de que Catalunya és el motor i que si tu alimentes el motor els altres hi van darrere, no? Això és una cosa de sentit comú, no? Doncs ells el que fan és escanyar el motor, no ho faria ningú. Alemanya, els badens que són els rics, els hi donen tot
tot el que convingui, no privilegis, no, els hi donen les eines per treballar, els hi donen les eines per treballar, perquè saben que els altres van al darrere, aquí no. Aquí no. Aquí les comunitats que són les potents són les que van més escanyades, infraestructures més escanyades, aleshores, clar, això sempre senteix tot el país. Si haguessin sigut intel·ligents, si haguessin blindat la llengua, si haguessin dividit Espanya en zones culturals, no? Com diu el Fernando Pessoa, el poeta, no? Que diu, el poeta portuguès diu que a la península Ibèrica hi ha tres grans nacions, la galaico-portuguesa, la castellana i els països catalans a la dreta i els bascos que estan per allà dalt. Si això, la nació castellana, sobretot, ho hagués entès, avui en dia nosaltres no tindríem cap problema. Hi ha altres estats que són plurinacionals que viuen en convivència. A base d'escanyar, a base d'escanyar, a base d'escanyar, a base de sotmetre, el que hem aconseguit és això, que la majoria de gent avui vulgui fotre el cap d'aquest estat, perquè és un estat que ens va a la contra, que no ens representa l'estranger. Per exemple, no? Que quan anem a l'estranger a mostrar-nos com a catalans, tu com a català no et pots mostrar, t'has de mostrar com a espanyol. És un estat, per exemple, un estat, la gent que treu llaços i que tatxa la paraula llibertat, que s'hagi de tatxar la paraula llibertat en nom d'Espanya és molt greu. Jo no m'agradaria que en nom de Catalunya es tatxés una paraula tan bonica com llibertat i que vol dir tantes coses. És molt trist que un concepte de nació s'hagi de basar en la negació de l'altre, amb la imposició de la llengua, de la cultura i damunt, això que deia abans, no? Que el tema econòmic, home, cal pel seu propi pes, no? Vull dir, els països catalans són les zones, València, Mallorca, són les zones riques d'aquest país que es tiren de l'economia. Hi ha altres, no vull dir que siguem els únics, que es tiren de l'economia, en canvi, serien capaços de passar el corredor mediterrani, el volien posar pel mig, no? Que no hi ha tanta indústria, ni hi ha tant de turisme. Vull dir, és un concepte d'Espanya centralista però suïcida, perquè com a mínim els francesos ho han fet d'una altra manera, no? Però l'estat espanyol jo crec que és un imperi que està arribant a la seva fi, i com tota cosa que arriba a la seva fi morirà fent mal, perquè no vol morir, morirà matant. Aleshores, hem d'estar preparats per això, hem d'estar preparats perquè la lluita segurament serà llarga, es pensava que ho teníem aquí a la cantonada, serà llarg i serà difícil, serà bastant difícil, no vull fotre la por al cos a ningú, però hem d'estar preparats. Es penseu que Espanya ens deixarà anar així com així, que un estat amb la poca tradició democràtica que té, amb la poca tradició, que tot han sigut una guerra darrere l'altra, els únics espais de democràcia, els únics anys històrics que hi ha hagut de democràcia, la pseudodemocràcia que tenim ara, i el temps de la república. Fins aleshores Espanya ha anat empalmant dictadura en dictadura, militar, reis. Vull dir, la tradició democràtica no està arrelada a Espanya. I es veu escoltant els polítics que tenim, tant d'esquerres com de dretes, des de Podemos fins a Ciutadans del PP. O sigui, la manera que tenen d'entendre l'estat espanyol és un estat uniforme, com una peça de granit que no es pot trencar, ni l'unitat de la pàtria està per damunt de tot, fins i tot per damunt de la llibertat, fins i tot per damunt dels drets individuals. Són capaços de fer barbaritats com estan fent. Us en recordeu que abans deien sense violència es pot parlar de tot? Collons, on té la violència? Ara resulta que la violència l'estan fent servir per fer-nos callar. No havíem quedat que sense violència, quan hi havia ETA i tot això, deien no, sense violència podem parlar de tot, d'independència, podem posar un munt de coses damunt de la taula. Doncs, per què no parlem? Un referèndum és violència? No hi cap a la Constitució, no, canviem-la. No, perquè s'ha de ser una tercera part de tot l'estat. Home, clar, si hi ha una cosa que interessa en una part petita de l'estat espanyol, com vols demanar que sigui tot l'estat espanyol que doni permís a una minoria? Votem, tots fem un referèndum a nivell estatal, a veure què passa. A veure què passa, potser tenim una sorpresa, no? Bé, no vull, li he dit que no sabia què dir, ja m'estic enrotllant i ara ja no callaré, i m'estan esperant. Res, en tot cas, el que vull fer-vos entendre és que han de ser perseverants, que han d'aguantar, perquè ve una tardor calenta i difícil.
i ja ho veu veient, ja ho aneu veient el que passa, no? Estan esperonant els seus a que surtin a fer mal, no que surtin a defensar les seves idees o manifestacions, a posar els seus tomassos al balcó, no, no, estan esperonant a treure'l dels altres. Aquí aquest llenguatge és molt, molt, molt perillós. Des de l'independentisme mai s'ha incitat a treure coses dels altres ni anar a perjudicar senzillament. El que volem és un àgora ben gran on tothom hi pugui dir la seva, no? Hem despertat el nacionalisme espanyol, però de la pitjor calanya, deixeu-m'ho dir així, encara que sigui una paraula de lletja. Un nacionalisme reaccionari, fill de la falange i dels pitjors moments de la història de la península ibèrica, no? I ens hem de vacunar amb molta paciència i no caure en provocacions, perquè tot això que fan és perquè reaccionem com ells. O sigui, tot el que fan exactament, ells saben que ho tenen perdut, saben que això està perdut, perquè amb els drets democràtics no hi poden fer res. Els presos, ja que la concentració és pels presos, s'acabarà bé, s'acabarà a Estrasburg. O sigui, quan vagi a Europa això caurà com un castell de cartes, no s'aguanta per enlloc, caurà. El que passa que mentre no vagi a Europa, com que passaran uns quants anys, mira, utilitzen les presons com a, no com un lloc de justícia, sinó com de venjança. O sigui, que estiguin aquí tancats, però saben que Europa, si arriba a Estrasburg, això sortiran. Per tant, el que fan és bueno, mentre siguem aquí, l'única oportunitat que tenen, perquè la batalla democràtica no la guanyaran mai, perquè la seva ideologia no està arrelada en la democràcia, no, l'única oportunitat que tenen és la foto que fa anys que estan buscant. I aquí sí que us vull demanar que tingueu paciència. Busquen una foto, que és la violència, la que ells exerceixen. Ahir Perafort van pintar cotxes amb el llaç groc. Algú es creu que ho van fer els independentistes? Pintar cotxes amb el llaç groc damunt del capó, o a cases on hi havia estelades pintar a la porta, com us ho creu? Vull dir, estan buscant la foto de la violència per anar per tot el món i dir, veieu com aquests no s'hi podem entendre? Clar, els bascos els hi van donar aquesta foto de la violència i els hi anava de puta mare, els hi anava de puta mare. No ens podem entendre amb els bascos perquè, veieu, maten. Els catalans això no ho fem. I aquesta és la nostra arma. El dia que algú dels nostres caiguin en la provocació, perquè l'estan buscant cada dia, no els polítics, ara hi ha gent del carrer, veïns nostres, gent normal i corrent, bueno, és que els donen consignes des del Parlament, no? Hi ha partits concrets que han nascut per això i basen en aquesta dialèctica tan directa, no? De neu aquí, una avioneta que passava per la platja dient, neu a treure llaços grocs. No aneu a defensar el vostre, poseu les vostres banderes, no, aneu a treure llaços grocs. Això és incitació a la violència, perquè si l'has de treure, hi ha un altre que el defensa, i això. Per tant, busquen aquesta foto. El gest del Carrisco s'atrien el llaç al Parlament, aquesta foto, aquesta imatge, això és dir, nois, el que faig jo és el que heu de fer valdre. Vinga, i així van, així van. El rei, el 3 d'octubre, em sembla que va ser quan va sortir amb aquell discurs, que no ens va tenir per res, es va posar de part, el rei representa cada senyor, no, es va posar de part dels altres, en altres no ens va tindre per res. Estava dient d'alguna manera, nois, amb aquests, estava dient a por ellos, amb unes altres paraules, literalment, a por ells, aquests, amb els catalans, el que vulgueu. I estan així. Això, amb els jueus ho van fer. Primer, es desnaturalitza l'enemic. No? Se'l criminalitza, se'l ridiculitza i se'l, bueno, com si fos una bèstia, no? I aleshores, clar, amb una bèstia tot s'hi val. Doncs això, a poc a poc, va collant amb la mentalitat de molta gent. Molta gent innocent, poc polititzada. A vegades, deixem-ho dir, gent, bueno, ja m'enteneu, gent que no té gaire d'això i que es mouen per impulsos, no? I que, bueno, els hi van fotent el missatge i pot ser que algun dia hi hagi algun... Però això que nosaltres no hem de respondre mai a cap tipus de provocació. A cap tipus de provocació. I a mi em sap greu perquè l'estan buscant,
dia a dia per tindre la foto i per dir, veus, qui divideix, no? D'altres aquests divideixen, el nacionalisme català només ha portat això, abans estàvem mal, la mar bé perquè convivíem, clar que estàvem bé, quan estàvem submesos estàvem molt bé, si no, vull dir, quan no parles ja l'amo està content, diguéssim, no? En el moment en què dius, jo em vull opinar, no, llavors és quan ets... Bé, esperonar-vos, sobretot, no caure cap provocació, molta paciència, segur que va per llarg, però ens en sortirem, seguríssim. Això és com una poma, no? O com un préssec, no? D'aquests, que quan caurà pel seu propi pes quan estigui madur. Potser ens pensàvem que ja ho estava, està una mica verd, però hem de continuar perseverant. Gràcies i si voleu vindre a la nit ja ho sabem, eh? No és obligatori. Bueno, sort que el Joan m'ha dit que no sabia què dir, que ell, això de parlar no és el seu. Això també m'ho va dir el Lluís Llach, el dic a la vint. Per tant, no cal que ho deixis. Allà us podeu apuntar als autobusos de l'11 de setembre. Em sembla que ja estaven bastant plens, vull dir, si voleu venir o sabeu que vulgui venir que s'apunti, perquè si s'omplissin podríem agafar-ne una altra. També podeu reservar les samarretes de l'11 de setembre. Això sí que en 3-4 dies hem de tancar les comandes perquè després ja no ens arribaran. També podeu trobar allà llaços grocs, aquests, com ha comentat ell, hi ha molta gent que va retirant llaços dels espais públics, que diuen ells, doncs els balcons són privats i entenc que no els deuen, com són bona gent i democràtics, no els deuen retirar dels llocs privats, però si n'agafeu i el pengeu als balcons, almenys als balcons podrem donar suport als presos. Comentar també, sabeu que aquests dies, des de que hi ha la Carme Forcadell aquí a la presó de Mas d'Enric, s'estan fent actes pràcticament cada dia allà. Demà els TDRs fan un sopar de Carmanyol allà per qui vulgui anar a les 9 del vespre. Sí, avui ja hi havia els avis, demà fan sopar i mirarem de fer alguna cosa un dia la gent del Cuber, o sigui, un acte de suport al Cuber amb la Carme i anar-hi tots, doncs igual fem algun autobús i tot, per fer algun acte allà, ja us informarem. I res més, ens veiem tots avui a les 10 al concert del Joan a la plaça. Gràcies, ens veiem aquí el mes que ve també.